ja no... Ja s'ha aconseguit tot. Aturen sobre. Ah, però ja ha anat la mar de bé. Com anem? Hem aconseguit o no? Han dit que aturaven o no han dit... No, però tot arribarà. Bueno, menys si és vera. Del grup des dinar. Moltes gràcies a tots i a totes per venir. Queda desconvocada la concentració i la lluita continua. Gràcies. I estàu tots i totes convidades a anar caminant fins a centrar l'autopista per poder observar la zona humida. Qui vulgui, ja ho sap. Fora de convocatori, però, a títol persones. Sí, Manel, quines possibilitats hi ha de salvar les fontanelles? Contesta. Quines possibilitats hi ha de salvar les fontanelles? Quines són les possibilitats? Sí. Home, si la gent se mobilitza, totes. Encara. Sí. No està perdut de Res no tot. està perdut fins que no estigui construït i tot arrasat. O sigui que... Depèn de nosaltres. Ah, bueno, sí. Jo fa 6 anys o 7, fa el 2006, no? Ja fa 8. Ja fa 8. Vàrem venir, vàrem fer una excursió per allà darrere i tal i qual, i per així ja estava tot solucionat. Però això no ha res solucionat mai. Pensa històries, com se porta... The shadow